del teu oferiment floral com a Regina Major. Una imatge que, recordem, fou creada en 1987 per José Azpeitia, per comanda de la Junta Central Fallera, i recordem que este cadafal de la Mare de Déu dels Desemparats està guardat durant tot l'any en un magatzem municipal que pertany a la regidoria de festes. Este magatzem està, per a la curiositat de molts, en la central de la policia local de València, en l'avinguda del Cid. Allí a guarda, està desmuntat durant tot l'any fins que Sergi Carrero, que és artista faller, està especialitzat en fusteria, arriba uns 10 dies abans de l'ofrena, transporta les peces. Això sí, se fa en 2 tandes, Josep. Primer se du el que és la fusta, la fusteria, i uns dies després se fa la iconografia, és dir, el que és el bust de la Mare de Déu, el xiquet, la flor que du en la mà, el bastó i els 2 innocents que n'hi ha al peu del cadafal. Tot això se du en un mateix dia de matí. A banda, és un viatge molt curiós i molt intens per dins de la ciutat de València, perquè la imatge, el bust, ocupa més d'un carril i, clar, el camió i el remolc que du la imatge ha d'anar amb molt de compte i se trien avingudes principals per evitar girs bruscos, carrers estrets, i no t'imagines, jo vaig fer el seguiment enguany, Josep, la imatge de la gent quan va pel carrer, està esperant l'autobús o va en el cotxe i, de sobte se gira i se'n veu ahí el cap gran, el bust de la Mare de Déu dels Desemparats. Tot el món li crida l'atenció, és molt bonic el trasllat, però han d'anar amb molt de compte. I jo vaig parlar en el camioner enguany, i quan arribarem a la plaça de la Mare de Déu, senyores i senyors, el pobre home és que tenia l'ai al cor. Havia passat tants de nervis, tanta emoció, tanta tensió i concentració per la responsabilitat que suposa traslladar la imatge de la Mare de Déu fins a la plaça, que quan arribaven quasi li siguen les llàgrimes al pobre home. Me deia, ja està, ja hemos llegado a la plaza. És una imatge impressionant la que mira els ulls de tots els fallers quan entren a la plaça de la Mare de Déu per la seva grandària i també perquè va vestida de flors, perquè si dius que era espectacular veure el trasllat d'aquesta figura gegant de la Mare de Déu, més impressionant encara és veure-la amb tot el cos vestida de clavells, rosa de clavells blancs i sobretot amb aquesta olor que desprèn. I ara estem veient en la plaça la comissió de Sant Vicent Màrtir, pianista Empar Iturbi. La seva fallera major l'estàvem veient fa uns moments en pantalla, Alicia del Pino Muñoz, i el seu president, Miguel Illot Aliaga. El lema de la seva falla és el 50 aniversari, perquè enguany esta comissió celebra 50 anys d'història. És de l'agrupació de la Creu Coberta. Continuem amb les falles del barri de la Creu Coberta de València. Fallera Major Infantil de la Comissió de la Falla Rodríguez de Cepeda Lorenzo Palmireno. Continuem a la plaça de la Mare de Déu, ara mateix un bullici de gent, de comissions que van desfilant, però també moltíssimes persones que des de primera hora de la vesprada s'han acostat així a la plaça. Alguns estan de peu, estan apoyats en una tanca, o s'han arribat prontes, s'han agarrat alguna cadireta en la cafeteria pròxima i estan passant la vesprada tranquil·lament, disfrutant de l'espectacle, veient a les comissions desfilant, i molts càmera en mà, que vegem càmera de fotos, de vídeo, i també el mòbil, perquè han anat a veure a la neteta, a la neboda, a la filla, al fill, i volen captar aquest moment. Que tu ho has dit, és un autèntic espectacle, milers de fotos que faran els turistes que s'acosten a València per a veure este dispendi de festa, i també milers de fotos dels que s'enduran les falleres majors. Estem veient en este cas entrar a la comissió Rodríguez de Cepeda Llorenç Palmireno. La fallera major és María Eugenia Vázquez i el president Higinio Domínguez Toranta. Continuem amb les falles dels barris marítims de València. I dins del sector de la Creu Coberta ens acompanyen una més que ampla representació de la comissió de Sant Vicent Màrtir, Amparo Iturbi, perquè enguany complís 50 anys. Enhorabona. Moltes gràcies. Moltíssimes activitats, moltes coses a celebrar. Moltes coses, tot l'esforç que han pogut fer per crear una cosa que sigui curiosa i que estiguera bé. Haveu modificat fins i tot el pressupost. Durant 4 o 5 anys hem estat replegant uns diners per arribar a aquest moment i poder lluir un poquet de lo normal. Això té mèrit. I ha estat més que recompensat perquè haveu tingut premis. Sí, hemos pedido premio. En la infantil hemos tenido el cuarto, y en el quinto, y en la mayor el cuarto.
I Alicia, imagina que és tot un honor ser la fallera major en el 50 aniversari de la teua comissió. Sí, es un honor muy grande. Siempre he querido ser fallera mayor, siempre he sido fallera de esta comisión y tengo una comisión increíble. Molts fallers, a més. Muchos. I con també, muchas ganas. I amb moltes ganes. I també m'han dit que moltes candidates per a ser fallera major enguany. Sí, Al había final mucho. tu, per votació de tota la comissió. Més honor encara, no? Alicia? Mucho honor. Y la verdad es que ha sido un año increíble. Y me han ayudado un montón, me han apoyado y todos juntos hemos hecho que sean increíbles las fallas. I com ha anat l'ofrena? Muy emocionante. Muy emocionante. No me lo imaginaba. He venido muchos años, pero siendo fallera mayor es distinto. Sí. Sí, totalmente distinto. José Manuel Peñarrubia, un altre vicepresident. Bona nit. Hola, bona nit. Entre altres coses, per motiu del 50 aniversari, haveu fet fins i tot un llibre. Sí, clar, hem fet un llibre dels 50 anys de la història del barri de la Falla. I després han tingut l'honor de desfilar con una àmplia de falleres majors dels anys d'abans, alrededor de 35 o 40 han desfilat esta nit. Perfecte. Tants anys com a fallers, podries quedar-te en un moment, en un record? Pues jo és que he tingut molts i molt bonics. Jo soc de Santís de la Falla i la veritat és que per mi tots els anys són coses meravelloses. Treballant i només vindre així ja tinc prou. Vindre a veure la nostra mare, tinc prou. És el més gran que n'hi ha. En aquestes paraules ens quedem. Vine a veure a la Mare de Déu. Molt bé. Gràcies.